Hola, bona tarda. Ens trobem aquí en la nostra secció de pluralitats, un dimarts més. Avui us presentem a Esther Urpinell, que és delegada de les Corts d'Amascat. Hola, bona tarda. Hola, bona tarda, Marta. Gràcies per la invitació. I sí, jo sóc la delegada de les Corts d'Amascat. Molt bé, gràcies a tu per estar aquí amb nosaltres. Explica'ns una mica què és Amascat, què és aquest projecte. Doncs aquest projecte és la botiga en línia de totes les botigues de Catalunya, del nostre territori, per posar-los en contacte. I és un gran marketplace, on hi podem trobar els productors, els serveis i els comerços, tots en línia. Perfecte. No sé si és molt atrevit preguntar, a mi em va cridar molt l'atenció el nom del projecte, la plataforma, perquè suposo que a tots ens recordarà potser una marca coneguda. Amascat té alguna relació, va començar per algun motiu, diguem-li reivindicatiu, diguem-li amb esperit crític? Sí, vist així sí. Va començar arran de la situació epidemiològica que vam començar a viure ara aproximadament farà un any. Hi ha uns empresaris de Girona que veuen com el petit comerç està molt afectat i volen ajudar-lo. Clar, aquesta situació de confinament que vam viure el que va provocar és que el petit comerciant havia de tancar les seves portes. Per altra banda, hi havia uns altres sistemes de venda o uns altres canals de venda que anaven creixent. I és aquí quan comencem a pensar què podem fer per ajudar el petit comerciant. I d'aquí sorgeix la idea Amascat. Amascat, en un principi, el seu nom és Amazing Catalunya. Però a partir d'aquí, que cadascú opini, el que nosaltres volem fer és ser la gran plataforma de venda en línia. I aleshores, pel que em comentes, veu començar pel que seria la demarcació de Girona i us heu anat ampliant? Volem arribar a tot el territori. Sí que la seu és Girona, perquè és on neix la idea, però llavors tenim tot de delegats que abasteixen, serveixen a tot el territori. Perquè el que volem és que el botiguer no vegi una feina feixuga, això de vendre en línia, sinó que li digitalitzem el seu comerç, li posem totes les eines, tan sols ell pugui penjar els productes i li oferim també al gran mercat, perquè pugui continuar venent. Perquè aquesta situació que hem viscut no sabem ni quan acabarà ni com acabarà, però sí que sabem que estan canviant les coses. Llavors, la botiga física, correcte, però no podem perdre l'oportunitat de seguir venent en línia. I molt comerç petit hi veu com un entrebanc. O té una web però no li funciona, no té prou ventes. Nosaltres també els posicionem al marketplace i volem ser tots. Tot el que tenim físicament ho volem tenir penjat en línia per poder facilitar aquest contacte. Perfecte. Llavors tu ets la delegada concretament del districte de les Corts, correcte? Sí. I em podries dir més o menys quins tipus de... Ara em vull centrar un moment aquí en les Corts. Quins tipus de botigues ja estan adherides a aquesta plataforma en línia? Sí, de tot tipus et diria. No només aquí a les Corts, sinó a tot el territori. Tenim des de productors locals, productors de patates o de calçots, ara que són l'època de calçots i carxofes, artesans, gent que fa les seves petites obres d'artesania i les vol vendre, joiers, serveis, és que en tenim tants que no sabria pas ni que no me'n deixi cap, no? Serveis com immobiliària, clínica dental, mecànics, inclús. El típic comerç que tots ens ve al cap de dir, doncs la botiga física que ven objectes, no? Sigui calçat, sigui roba, evidentment. Què més hi tenim? Pràcticament tots els serveis, tots els productors i tots els comerços, sí, de tot tipus. I per la gent que ens estigui escoltant, que tingui algun petit negoci, algun petit comerç, o no tan petit, però que no tingui aquesta funció en línia i estigui interessat, si jo fos una persona que tingués aquest comerç, què hauria de fer per adreçar-me a vosaltres?
posar-se en contacte amb nosaltres, amb amazcat.cat, i un delegat el passarà a visitar o es posarà en contacte amb aquest petit comerç i li explicarà les diferents possibilitats que tenim, perquè tenim 3 tipus de tarifes, depenent de si vols la teva pàgina web o si ets més de serveis, i a partir d'aquí nosaltres li digitalitzarem la web, la penjarem al Marketplace i ell començarà a vendre, vindrà un repartidor, agafarà el paquet, l'entregarà i al cap de 3-5 dies ell cobrarà els diners al seu compte. Molt bé, i digues. No, digue'm, Marta. No, que el primer principi és contactar amb nosaltres i a partir d'aquí parlem, dialoguem, l'ajudem, inclús l'assessorem, perquè, clar, no tothom... Una web, doncs s'han de posar unes paraules claus perquè et trobin, perquè els buscadors puguin fer la seva feina. Però tot això ens n'encarreguem nosaltres. Clar, m'imagino... L'allotjament, del domini... Clar, és que m'imagino que per moltes persones, potser en una edat potser més avançada, que tot el tema de la tecnologia, doncs, estic pensant en comerços petits, però comerços petits, però de tota la vida, i que s'hagin trobat amb això, doncs realment el tema de la tecnologia se'ls hi fa una muntanya i aleshores doncs moltes vegades potser la primera cosa que se'ls hi ha passat pel cap és tancar el negoci perquè no veuen factible poder-se desenvolupar ells sols dins d'aquest àmbit tecnològic, que és el món digital. Correcte, Marta. I clar, jo crec que és un factor a tenir molt en compte que és obert a tothom, o sigui que aquesta plataforma pot accedir-hi tothom i entengui o no tingui coneixements, que precisament és per això, que doneu aquest acompanyament també en aquest sector que s'ha vist realment molt afectat. I per això em va cridar l'atenció quan us vaig conèixer, perquè precisament ja m'imaginava que venia arrel de la situació de la Covid i que era un sistema d'acompanyament perquè tots havíem sentit a les notícies que molts comerços es trobaven una mica limitats amb el tema aquest de poder fer les seves vendes o oferir els seus serveis en línia perquè o els hi suposava molt car el fet de contractar alguna empresa que es dediqués a això i els hi era molt farragós. Aleshores, trobo que és un canal molt important també que la gent pugui conèixer, ja no només sigui de les Corts, sinó que sigui en tot l'àmbit de Catalunya, que són molts els comerços, tots els que s'estan veient afectats per aquesta crisi, que tot i que les restriccions i les mesures vagin a vegades afluixant, però tot i així necessiten... Jo crec que és, i crec que com tu has dit abans o abans quan parlàvem, és una altra manera de fer, encara que la situació reverteixi, tots crec que mentalment també hem canviat i una cosa no treu l'altra. Crec que el tema de la tecnologia no té per què substituir la part física del comerç, aquest contacte, aquesta proximitat que a tots ens agrada, com culturalment, però és un acompanyament que a tots els pot ajudar, oi que sí? I tant, i tant. I si em permets, Marta, dient aquesta proximitat i aquesta confiança, a les nostres webs, a les webs que nosaltres fem per Amazcat pels clients, hi ha el telèfon i l'adreça física de la botiga, perquè fins i tot el client final pugui trucar a la botiga i preguntar-li qualsevol dubte que tingui. Volem aquesta transparència, la mateixa que quan vas a comprar a la botiga que tu coneixes, però que pel fet que estigui uns quilòmetres més enllà, els que sigui, tu també puguis trucar i puguis posar-te en contacte amb aquell venedor o aquella venedora. Perfecte, això també era una de les coses que et volia preguntar, que si ara jo soc el client, a on m'haig de dirigir? Vull comprar en aquella botiga en concret, o sé que hi ha, perquè he mirat a través de la vostra web, tots aquells comerços que estan adherits a oferir aquest servei. Això, ara m'ho estaves mig responent, no? Què és el que faig? Entro a la vostra plataforma, a la vostra web, explica'm una mica, escullo aquella botiga, dic el que vull, ens ho expliques una miqueta per conèixer-ho? Sí, i tant.
és ben bé una compra en línia. Tu entres dins d'Amazcat, que és el marketplace, on hi podrem trobar tots aquests comerços i serveis. Pots buscar-ho per productes, si vols un producte en concret, i et sortiran tots els comerços que t'ofereixen aquell producte, o pots buscar-ho per proximitat, fins i tot. Estic en aquesta zona i vull veure quins comerços tinc aquí al meu voltant que em puguin agradar o el que jo estic buscant. I també ho podem buscar per botiga directament. La gràcia és que si ho busquem en botiga directament, és molt complicat, si no estiguéssim dins d'Amazcat, que et trobin. O sigui, el petit comerç que ja té una web s'ha de posicionar. I si tu el busques al Google, no surt a la primera línia. I aquí ve una mica la dificultat de que algunes webs costa més de vendre perquè costa tenir visites. Si estem dins del marketplace d'Amazcat, sortirem tots a la mateixa línia, per dir-ho d'una manera, perquè tots estarem allà dins del gran mercat i et podran buscar per botiga teva única física, online, línia, però pel teu nom, o et podran buscar pels teus productes o per la proximitat. Tot estarà linkat. Per exemple, per posar exemples, si busquem una ampolla de vi, doncs ens sortiran bodegues, ens sortiran cellers, però també ens sortiran excursions al mig de les vinyes dels camps per poder visitar els cellers de la teva zona i de les altres. Tot molt linkat perquè el client pugui realment escollir el que ell vol, sí, però dintre d'aquest gran mercat, perquè a vegades desconeixem el poble que tenim a 20 quilòmetres, perquè no ho sabem, perquè no hi hem anat, no sabíem que hi havia l'oferta que sigui en qüestió. Llavors, tot això, si ho aglutinem i sumem esforços, estem ajudant a tot el teixit empresarial. En fons és comerços i serveis. I em podries dir, a mode de curiositat, una mica, des de que veu començar, que em pots dir més o menys quan va començar aquest projecte? Sí, va començar, aviam, ens vam donar a conèixer a l'octubre del 2020. Durant aquells 6 mesos es va anar gestant com fer-ho, com poder ajudar, perquè realment estem digitalitzant d'una manera gratuïta a les botigues, perquè puguin totes estar penjades i tenir les mateixes possibilitats de venda. Llavors, això comença a l'octubre, o sigui, a l'octubre ja es fa oficial, ja tenim el nom registrat, perquè el nom provoca molt impacte i per no tenir problemes. I llavors, a partir d'aquí, és quan comencem a donar-nos a conèixer a poc per tot el territori i ara ja estem bastant més introduïts a les xarxes. Ens falta encara una mica més, però és que tenim molta feina. Afortunadament, tenim molt bon encaix amb la població. I ens falta el pas final de sortir a la xarxa i a la premsa. Ho tenim connectat, però estem esperant perquè tenim molta feina i hem d'anar fent. Perfecte, o sigui, realment és com molt recent, per dir-ho d'alguna manera. Estem en el mes de febrer, l'octubre, i heu notat, o sigui, des que us veu iniciar i veu fer... Vosaltres suposo que a vegades és porta a porta, per dir-ho d'alguna manera, o de boca a boca, que és com comença una mica tot el tema de la difusió i que costa molt el tema també de difondre les xarxes. Heu anat augmentant? O sigui, heu tingut gent interessada i realment ja s'ha adherit moltes persones en la vostra... Sí? Sí, t'haig de dir que sí, perquè, aviam, això que dèiem al principi, Marta, els temps han canviat. Les xarxes fan molta difusió. Llavors, la gent s'ho diu, però també segueix per la xarxa. Clar, és que és molt fàcil buscar-ho a Google, no? Aviam qui són, he sentit. I a partir d'aquí estem rebent ja moltes trucades. Sí que tenim els delegats que anem a fer visita física, però també hi ha molta gent que, sincerament, encara no hem pogut visitar i ja han trucat a la central i han dit és que jo vull rebre informació, és que jo em vull donar d'alta. És clar, és tot un efecte, no? És quan comences, potser sí que et diuen, però què feu? Però haig de dir que, almenys per la meva part i dels meus companys i companyes també, tothom s'ha quedat, doncs, és molt bona idea, doncs és molt bona iniciativa. I això també ens encoratja molt, perquè hi creiem molt en el projecte. És molt simple, és simplement les botigues en línia. Tampoc té més secret. Bueno, però és tenir aquesta empenta i aquesta
i aquesta voluntat d'ajudar i de formar part del dia a dia i del que és ara i el futur per al petit comerç i que pugui continuar com tots hem conegut a dia d'avui. És que és una finestra més de venda. Tu tens la botiga física i continua amb la teva botiga física, però és que potser al poble de 40 quilòmetres també hi ha algú interessat en comprar. O, per exemple, podríem parlar molta estona, però em vaig trobar també una clienta que diu, ostres, que bé, perquè jo a tal població hi vaig tot sovint els dissabtes a passejar. Doncs bé, això ho podem fer des de casa, a través de la xarxa, a través de Mazcat, en línia. També pots anar a passejar físicament. També, mentre les restriccions ho permetin, no? Això també. Les mesures ho permetin, aleshores sí. Jo, res, et volia agrair que hagis volgut estar i compartir aquest espai amb nosaltres, poder compartir el vostre projecte amb tots nosaltres. Dir a tots també els que ens estiguin veient que al final de l'entrevista posarem totes les dades perquè qui estigui interessat pugui entrar a la xarxa i veure tot el que feu o també dins del vostre web. Si es volen posar en contacte amb vosaltres per conèixer-vos més, doncs ja ho saben. Jo, res més, agrair-te les teves paraules, el teu temps i res, endavant i espero que això pugui arribar a molta gent, a molts comerços de molts indrets i que es vagi ampliant. Molt bé. Doncs moltes gràcies a vosaltres, Marta. I estem en contacte per les xarxes i ens anem veient. Perfecte, molt bé, gràcies. Fins aviat. Adéu.